Bon dia, som el Carandí, l'Àngel, jo, la Lea i la Jess, que esteu sent. I som quatre alumnes de segon d'ESO de l'Escola Sant Meri. I avui us anem a presentar el nostre projecte, el Plàstic fa fàstic. Per què hem fet aquest projecte? Hem fet aquest projecte per demostrar que el plàstic és dolent en el medi ambient. I que hi ha molts materials que es poden utilitzar, com la nostra stop motion, que hem utilitzat materials reutilitzables. Com ho hem fet? Primer de tot, per poder fer el producte final, ens hem hagut d'informar sobre la situació del plàstic en el medi ambient i de cada tipus de plàstic. I hem anat fent tasques per poder fer el nostre producte final a stop motion contra el plàstic. Abans d'allunyar-vos al nostre stop motion, volem dir-vos de què tracta. Hem fet tres petites escenes que tracten sobre cadascun de problemes que hi ha de plàstic. Ho hem fet una mica humorístic per captar l'atenció de la gent. I aquest és el nostre producte final. I'm gonna be doing the modern fenton.